El Girona ha consumat un descens traumàtic a segona divisió només 2 temporades després d'haver jugat la Champions. Però el crit de «directiva dimissió» topa amb una realitat incòmoda. El club ja no funciona com una entitat arrelada al territori, sinó com una societat anònima esportiva controlada pel Citigroup. Les decisions importants no es prenen a Girona, sinó en despatxos de Manchester o Abu Dhabi, on el club seria vist sobretot com una peça més d'una xarxa global de promoció, moviment i venda de futbolistes. Després de l'èxit esportiu i econòmic de la Champions, el projecte no s'hauria consolidat, sinó que s'hauria desmuntat per parts, prioritzant plusvàlues i interessos corporatius per sobre de l'estabilitat esportiva i emocional del club. Mentrestant, els principals responsables visibles, com Delfí Geli, Nacho Masvegà o Quique Cárcel, apareixen com a executius sense poder real davant una propietat que decideix el futur del Girona des de fora. El resultat és un club exhaust, sec i abandonat, després d'haver estat utilitzat com a plataforma de rendiment econòmic. El gran problema ja no és només el descens. És descobrir que, quan l'afició demana responsabilitats, potser no hi ha cap directiva real a qui exigir-les.